Una festa més amb tu, amb tu, amb tu. Una festa més amb tu, amb tu, amb tu. Els colors desperten rialles, gegants i nans estan preparats. Arriba el seguici amb el foc dels diables, la festa ja ha començat. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Vaig anar a ballar com tu, com tu, com tu. Vaig anar a ballar com tu, com tu, com tu. Com tota la gent del poble vaig anar a ballar a la festa major. I entre vers i retrobades va sonar la nostra cançó. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Després d'una nit amb tu, amb tu, amb tu. Després d'una nit amb tu, amb tu, amb tu. A ritme de gralles comença un nou dia, que és l'hora d'anar a fer el vermut. Castells a plaça, la faixa lligada, anem a fer pinya tots junts. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Bona tarda, Mireia Boya. Benvingudes a aquesta trobada de feministes per la independència, amb una trobada especial i d'aquest sistema especial que ja estem, ens anem acostumant, però que em porta a poder explicar com vaig conèixer amb acció a la Mireia Boya. Vam anar a la Roser Pineda, que és la que fa el cartell, ens vam anar a Montpeller amb el cotxe corrents, corrents. Vam arribar a Montpeller perquè figurava que el president Puigdemont anava a parlar i teníem el dubte si seria en presència o si seria en pantalla. Va ser en pantalla perquè prudentment no es va ficar en territori francès, que podia passar qualsevol cosa. Llavors, què va passar? Que el presentador xerrava i explicava i tot. I ja en teníem ben bé prou. I llavors la Mireia va trobar el moment oportú, just i decisiu per acostar-se al micro, agafar el micro i dirigir-se directament al president Puigdemont. A mi allò em va trobar el cor, Mireia, perquè és el que m'agrada fer a mi, és aprofitar aquests forats per dir la meva. I amb això tu i jo estem una mica... som semblants. Llavors, jo, el llibre es presentarà a partir de totes les preguntes que aniran fent les companyes, però vull destacar del pròleg el fet de que sigui la Marta Rovira que hagi fet el pròleg del llibre.
I llavors també coincideix la Marta en dir que es va trobar amb la Mireia, que li va dir: Rovira, no ens coneixem, però si hem vingut aquí a fer feina, ja cal que ens arremenguem. És a dir, Mireia en estat pur, directe, dient-li Rovira això. Llavors la Rovira, amb tota la seva delicadesa i la seva manera de dir, destaca la perseverança en estat pur de la Mireia, el com diu, encara no ho havia donat per perdut, és a dir, que sempre és constant, i que aquest llibre el podia prologar pel fet de que parlava de les dones. El bo que té aquest llibre és que parla a partir d'ella mateixa, i clar, com les seves vivències són personals, polítiques, d'un moment molt determinat i molt que hem viscut, que som, és que som coetànies, vull dir, estem vivint tot, totes juntes. Doncs la Marta Rovira té que dir que realment és una apologia del feminisme i parla del feminisme com aquest moviment democràtic que, si no hi ha la revolució feminista, la república no tindria sentit. I parla de la sororitat sense complexos. És a dir, el llibre el recomano llegir-lo no només una vegada, sinó dues vegades o tres vegades, o les que calguin, perquè els temes que tracten els hem viscut d'una manera o d'una altra totes nosaltres. Llavors, perquè donar-li pas a la Lluïsa. Lluïsa, aquí. Abans d'això, vull llegir-vos dos poemes de la Montserrat Abelló, que és Que la dona en estat pur. Ens va deixar, però ens va deixar molts poemes que sempre em va bé. El primer és trist, però cert. I es diu: ens encercla un odi ancestral. Ens encercla un odi ancestral que aniquila els anhels més purs. Quins moments més durs, més mesquins, ens ha tocat de viure. L'asfalt de la ciutat ho envelleix tot i busquem llibres entre les runes. I tanmateix escrivim amb el temor que se'ns perdin les paraules. I això és el que ha fet la Mireia, escriure, deixar-nos un llibre, deixar unes paraules que li agraïm moltíssim. I el segon és per aquest moment, que és tot moment és. Tot moment és si te'l fas teu i el vius sense recança. Així la finestra closa que voldries en vista, per on encara veus un tros de cel, ara radiant de sol i d'alegria. Llavors ja, Lluïsa, tu tens la paraula. Jo li vull dedicar tot això especialment a la Carme Forcadell, tan injustament com totes les altres, però la Carme Forcadell molt més. I espero, Mireia, que ens expliquis moltes coses. Moltes gràcies. Doncs, bona tarda. Moltes gràcies a totes que estem aquí i especialment Mireia. Moltes gràcies al teu llibre, que com ja has començat a veure, l'hem llegit i el continuem llegint, i també a la teva presència entre nosaltres, perquè la veritat és que des del moment que vam començar algunes a llegir el llibre vam veure la necessitat de que estiguessis, que poguessis estar amb nosaltres. Nosaltres, com has vist, hem posat en la nostra sessió el títol La veritat ens fa lliures, i aleshores jo, una miqueta com a introducció, només voldria fer referència a per què hem triat aquest títol, que penso que té molt a veure també amb el teu títol. Són maneres diferents de dir el mateix, però nosaltres volíem reflexionar i buscar la nostra pròpia. Evidentment que veritat està entesa aquí no com el contrari de mentida, allò del joc aquell de veritat-mentida, sinó com el fet de treure a la llum el que és, el que ens passa. I en aquest sentit, doncs, és com lliga amb el títol del teu llibre, Trencar el silenci. Silenci que justament en el llibre teu significa no dir el que està passant, el que ens està passant a les dones. Aquesta violència en diverses modalitats exercida pels homes, protegits i estimulats pel sistema patriarcal.
una violència que, curiosament, en alguns moments no acabem de creure'ns-la ni nosaltres mateixes, perquè jo penso que totes tenim experiències des de ben petites, d'haver patit violències diferents, i tenir com a reacció allò d'aquella mena de disculpa, de dubte, de potser jo aquell dia estava molt sensible, potser no era això el que em volien dir, potser jo m'ho vaig prendre d'una manera. És a dir, que hi ha com una reacció nostra que ens l'ha anat passant al sistema, que és el que vol, no? que això quedi invisibilitzat, i que d'alguna manera, clar, invisibilitza els fets i a nosaltres ens té doncs, amb aquella por, que és un tema que surt també molt en el teu llibre. Fins que arriba un moment, i moltes vegades arriba aquest moment, sovint en relacions de sororitat amb altres dones, en què aquest silenci es trenca. I aleshores és quan aflora la veritat. Una veritat que és dita en llengua materna, que nomena les coses, que posa noms a les coses i utilitza els mots reals, propis, veritables, per cada una de les coses. Aquesta llengua materna, que és dita en primera persona, des de l'experiència, que és una de les grans virtuts del teu llibre, també, que aquesta primera persona ens ha fet sentir-te molt propera i compartir moltíssim doncs, les vivències que tu allà ens expliques. Una llengua materna que les feministes ja fa molts anys que estem intentant i que l'estem reelaborant i que l'estem transmetent també a les més joves, que ens fa lliures perquè ens desempallega d'aquesta llengua patriarcal que és la del que ja està dit i que no hi ha una altra manera de dir-se. I que hem tingut ara la malaurada oportunitat de veure amb tot aquest confinament que hem patit, amb tota aquesta situació, com se'ns ha imposat des del poder la llengua patriarcal i de la guerra. Una llengua bel·licista, quan del que estàvem parlant era de cossos, de malalties, de vida i de mort. Aleshores, aquesta seria una mica de l'explicació de per on anàvem nosaltres al parlar de la veritat ens fa lliures perquè ens desempallega d'aquesta llengua patriarcal i ens dona l'oportunitat de buscar les maneres de parlar del que ens passa. I ara et voldríem demanar tu si ens podries explicar una miqueta, exemplificar, si vols, el sentit del títol que tu li has posat, no? Aquest trencar el silenci, en què, en quins àmbits, amb quines complicitats i també pensar en nosaltres i a quin preu, moltes vegades. Bé, bona tarda a totes. Primer de tot, gràcies per convidar-me. Quan l'Anna m'ho va dir, jo la veritat és que com que hem passat uns mesos que no sortíem de casa i estàvem tota l'estona davant de la pantalla de l'ordinador i algun cop havia provat de fer una presentació, però era com parlar jo sola, no? I li vaig dir, bueno, si ho fem en format conversa, doncs serà molt més dinàmic, divertit, no? I, clar, si ara veig que aquesta conversa amb tantes allò dialogants i que, a més, doncs, moltes us conec i sou referents, no? Sou aquest fil lila, fil roig i que estàveu en això de la lluita feminista molt abans que jo. I, per tant, doncs, ara que me n'adono del que és aquesta conversa, dic, hosti, poder compartir aquesta estoneta amb totes vosaltres. I, per tant, gràcies. Pel que fa al títol, aquestes primeres coses que dèieu sobre això de trencar el silenci, clar, per mi el silenci és una trampa. És una trampa del patriarcat i a les organitzacions polítiques i socials, també. Sempre se'ns diu que allò de millor rentar a casa la roba bruta, no? És a dir, no fem gaire soroll del que passa a dins de les organitzacions i dels moviments socials perquè això pot anar a la contra de la pròpia organització. I en realitat, quan hi penses una mica, te n'adones, no? Que és el mateix que passa amb la violència masclista a nivell, diguéssim, individual, quotidià, no? A casa nostra. Sempre el patriarcat que la roba bruta es renta a casa.
I quan t'adones que si trenques aquest silenci, no només trenques aquest cercle viciós, no?, de no poder sortir d'aquestes violències, sinó que a més connectes amb d'altres dones, com tu deies, Lluís, abans, que n'hi ha moltíssimes dones que han patit al llarg de la seva vida diferents tipus de violències masclistes. I quan te n'adones que hi ha més gent que ha viscut el mateix que has viscut tu, la reacció és crear aquests vincles, no?, de sororitat. I això empodera moltíssim, perquè sents, per fi, que no ets un bitxo raro, que no estàs sola, que no és culpa teva, sinó que simplement són unes dinàmiques que són pròpies del patriarcat, no?, i que portem molts anys que es van repetint i a moltíssimes dones. Jo, de les presentacions que he fet allò abans del confinament, que les feia presencials, una de les coses que més m'atabalava era al final, no?, que estava ja signant els llibres, la quantitat de dones que em venien a dir jo també he passat per això. O la quantitat de correus electrònics i de missatges allò a Twitter dient jo també ho he viscut. No? Te n'adones que la magnitud de la tragèdia, diguéssim, és enorme. És enorme i, en canvi, se'n parla poquíssim. I, és més, estic convençuda que per nosaltres, les dones, l'arma més poderosa que tenim, i ja em perdonareu allò, utilitzar un terme bel·licista, no?, perquè jo tampoc ho soc, però diguéssim, l'arma més poderosa que tenim és justament el parlar, la transparència, l'explicar-nos, el compartir, el crear aquestes xarxes de sororitat per, entre totes, doncs, avançar contra la lluita contra la violència masclista. I, per tant, una part del silenci era relacionat amb això, no?, amb les violències. Però una altra part de trencar el silenci, perquè hi ha molts silencis al llibre, està relacionada amb el procés d'independència de Catalunya i amb les dones del procés. Jo recordo que vaig decidir escriure aquest llibre un matí que estava escoltant Catalunya Ràdio, que la Mònica Terribas estava entrevistant a la Dolors Bassa i a la Meritxell Borràs el primer cop que van sortir de la presó. I la Dolors va tallar la Mònica Terribas dient: li deixa'm dir una cosa abans d'acabar l'entrevista perquè si no rebentaré. No? Així com és la Dolors, de, no?, aquesta energia que té ella. I li va dir: tota Catalunya ha de saber que ens hem sentit molt soles, la Meritxell i jo, quan estaven allà. Tothom parlava dels homes i ningú parlava de nosaltres. No? Les notícies sempre eren ells primers. I fins i tot els advocats primer anaven a Estremera i a Soto del Real i després, per la tarda, si tenien temps, doncs els hi anaven a explicar a elles l'estratègia, diguéssim, de defensa quan ja ho havien decidit ells. I jo vaig pensar que, hòstia, vaya merda de país, no?, som si deixem que dues dones preses polítiques es senten soles estan a la presó. Jo crec que la meva reflexió va ser: no s'ho mereixen i algú ha de començar a dir que sense elles, sense la Dolors, la Meritxell, però també sobretot sense la Marta Rovira, la Carme Forcadell o l'Anna Gabriel o la Gabriela Serra o l'Àngels Martínez, el referèndum d'independència no hauria estat possible. I aquesta idea de que els no, dels dos Jordis i el president Puigdemont i el vicepresident Junqueras eren els que ho havien fet possible, era totalment falsa. No? Hi havia moltíssimes dones que estaven al darrere i sense les quals, doncs, això no hauria estat possible. I entre elles, doncs, jo destaco la Carme Forcadell. Per mi és la dona, l'Anna té la foto allà al darrere de la llibreria, per mi és la dona més valenta de la 11a legislatura. No només per les seves conviccions allò independentistes i socials, no, de que calia fer-ho, sinó perquè en un sistema, en un món de la política que és patriarcal, que el poder el controlen ells i que les decisions majoritàriament les prenen ells, ella, sense tenir tota la informació, mai va dir que no a res, no? Fins al punt, que ho explico al llibre, no?, que
17 d'octubre, doncs, no sabia que li tocaria llegir la declaració d'independència a ella, o que el ple del 5 i 6 de setembre, doncs, ella tampoc tenia gaire clar com anava a funcionar tot, i tot i així va tirar endavant, no? I es va exposar a tot, no? Amb tot, per la seva gran convicció. I per últim, doncs, també és el silenci personal, perquè crec que tothom ha de ser conscient del que pot arribar a implicar ficar-te, no? Durant un temps de la teva vida en el món de l'activisme i en el món de la política, i de totes les renúncies que com a dones, doncs, hem de fer per estar allà, i de totes les violències que hem de patir justament perquè arribem a estar allà dalt de tot, doncs, tocant el poder, diguéssim, no? I com això, doncs, té moltes conseqüències. En el meu cas, doncs, n'explico moltes, no? A nivell personal, des de com vaig viure la pèrdua de la meva mare fins a l'última, no? Que és com comença el primer brot de l'esclerosi múltiple, que és la malaltia que pateixo. A veure, jo volia concentrar-me en una consigna que jo crec que tindrà èxit entre el feminisme i que veig que a nivell mediàtic t'estan preguntant molt, aquesta consigna que les mares mai moren. Pel simbolisme tan profund, o sigui, jo que em moc en el terreny simbòlic, que arriba a tindre, no? Vull dir, el diumenge parlava del llibre amb una amiga meva i que faríem que s'escrigués al xat aquest per fer aquest llibre, i em deia, jo que fa tants anys que la meva mare no hi és i que no tenia una relació especial, i penso tantes vegades amb la meva mare, tantes, tantes. Bé, jo la tinc encara a la mare, està aquí al meu costat, per casualitat, m'ha tocat, avui em toca amb ella, no estava preparat que estigués. Ella, quan se'n va dormir, fa un petó a la meva àvia, un retrato que té la meva àvia, sempre, sempre del món, no? I clar, quan una consigna comença a ser mediàtica, dius, toca algú profund, no? Què toca aquesta consigna, no? I jo crec que, a part de que cada mare és fantàstica, hi ha alguna cosa més, no? Jo crec que recorda que tots hem nascut d'una dona, no hi ha ningú que hagi nascut sol, tots partim d'una dona, no? També que som finits i que som vulnerables. Jo crec que aquestes tres coses són molt importants. I bom, jo, seguint en el terreny simbòlic, que tu expliques tant en el teu llibre, la consigna aquesta, cuideu-vos, cuidem-nos, que ara també s'ha posat de moda, l'ascens a la Renfe, quan vas en tren amb el Covid, i també aquesta personal és polític. Jo volia fer-te la pregunta, sincerament, és possible fer política dintre les institucions, jo diria, també dintre els sindicats, també dintre el barri, des d'aquí és possible canviar la mirada i veure-ho des d'un altre lloc, la política com l'estem aquests moments fent? Perquè aquest desgast l'hem patit totes que hem tingut compromisos molt serios. El patim. Podem deixar allò que és important i cuidar-ho i fer política? No sé, és una... Però ja que ho has escrit, volia saber la teva opinió. Ja sé que no hi ha solucions màgic, però com ho veus? La frase aquesta de les mares mai moren, de fet, això és un WhatsApp, un missatge, un Telegram, que és la frase que em va enviar el David Fernández el dia que va morir ma mare. No? Com, sí, va ser un home, curiosament, qui em va enviar aquest missatge. I em vaig quedar amb la copla i realment és cert, no moren. Vull dir, sempre estan allà, sempre estan amb nosaltres, no? Sembla que hi hagi com un fingible, no? Que es teixeix quan neixem i quan sortim de l'úter de la nostra mare, i que quan desapareixen, no? Quan moren, no? L'única cosa que has de fer és pensar que aquest fil existeix, no? I anar-lo capdellant, no? Per tenir el seu record. És un fil invisible, però és també un fil lila,
no? Aquesta transmissió de coneixements entre mares i filles, doncs és la que ha permès també aquesta continuïtat, no? de la lluita feminista. I deies una cosa sobre la vulnerabilitat. És que, clar, en un món, que és el món de la política, que és tan fred, que has de semblar contundent, que has de dir les coses amb convicció, que has d'agafar una distància, no? Emocional de tot, perquè t'has de crear una cuirassa per protegir-te i fer tot. Ets una persona que no ets tu mateixa, no? Perquè potser és una persona molt més sensible, però demostrar que ets sensible o deixar sortir aquest costat més emocional que les dones doncs, potser tenim més desenvolupat, doncs això resta i no suma. O almenys és això el que ens han explicat, no? I la manera de fer dins de les institucions, dins del món de la política i de l'activisme també, perquè els sindicats, doncs, en podríem parlar, no? El masclisme que hi ha, la manera de fer, en podríem parlar moltíssima, moltíssima estona. Jo crec que és justament el contrari. Aquesta fredor de la política allunya els polítics de la gent, perquè la gent té emocions. I més a més, si estem vivint un procés d'independència com el que vivíem a l'octubre del 2017, no? Amb tota la violència policial, amb tota la càrrega emocional que hi havia, traumes individuals i col·lectius perquè no hem fet una gestió emocional del que va passar en aquell moment. De la mateixa manera que haurem de fer aquesta gestió emocional sobre el que ha passat aquests mesos amb la Covid, no? I amb totes les morts que hi ha hagut i amb totes les renúncies que hem hagut de fer a nivell social. Això és una cosa que ens vindrà després. I, per tant, mostrar-se vulnerable a mi no em sembla un signe de feblesa, sinó que és just el contrari. O sigui, jo crec que hem de reivindicar més aquesta part més emocional perquè no som robots. O sigui, els polítics no són robots i els que estem en l'activisme doncs no som robots. No? I justament mostrar-te vulnerable et permet entendre molt millor a qui estàs representant a les institucions, a la gent. No? A la gent. I amb això de lo personal és polític, doncs diguéssim és el leitmotiv, a part de ser una consigna feminista des de fa moltes dècades, diguéssim que és el que he intentat fer en el llibre. O sigui, explicant allò personal, jo he volgut fer política amb aquest llibre. No, tampoc ho he explicat per explicar, sinó perquè em venia de gust, sinó que hi ha una intencionalitat d'explicar doncs, què és la lluita feminista, quines coses patim les dones i què va passar durant aquella tardor del 2017. No? I clar, fer política a dins de les institucions. Jo crec que és positiu, no?, que el feminisme, la lluita feminista, entri dins de les institucions, perquè si no, no hauríem avançat en moltíssimes lleis que s'han anat aprovant al llarg dels anys, però tot d'algun ajuntament no, tampoc, és un error. És a dir, la lluita feminista ha de continuar estant al carrer perquè no vivim en una societat igualitària, no ho hem aconseguit tot. De fet, hem aconseguit allò, si ens ho mirem tot el que demanem, hem aconseguit una part molt petita. Encara ens continuen matant amb unes xifres que són, no ho sé, desgarradores, no? Per molt que hi hagi una llei contra la violència masclista. Això continua passant cada dia en aquest país. Per tant, fer política dins de les institucions té la seva part positiva, també són un altaveu, però no ho podem deixar només a això. L'altre tema és com fem aquesta política, no? És a dir, n'hi ha prou amb les llistes cremallera, no? I que hi hagi moltes més dones que entrin al Parlament. No és una qüestió quantitativa, sinó que hauria de ser també qualitativa. És a dir, l'important és el tipus de propostes, no?, de polítiques que no només les dones que entren, sinó també els dones doncs, haurien de tirar endavant. És a dir, dins de les institucions
jo crec que la lluita feminista no l'han de portar només les dones, sinó que els diputats que estan allà també se l'haurien de fer seva i canviar la seva manera de fer, de proposar i fer un clau feminista. I perquè tenim tendència també allà al Parlament a que, bueno, això és una qüestió de dones, doncs que ho parleu vosaltres i feu vosaltres i us deixem fer, no? I ens donen la Comissió d'Igualtat al Parlament o la de Família, no? Afers Socials i Família, que són dos temes així com... i amb això ja heu d'estar contentes. I per mi no, si no ho hem d'acceptar mai de la vida, això. Jo vull estar a la Comissió d'Economia i decidir polítiques econòmiques en clau de gènere. O vull un urbanisme, no? Una planificació del territori que sigui en clau de gènere. O sigui, és a dir, les dones haurien d'estar en tots els sectors, en tots els àmbits de la vida política. I això encara, malauradament, no passa. Per això dic que... Vale, que la part quantitativa està molt bé, no? Perquè les dones hem entrat a les institucions i ara potser faltaria aquesta part més qualitativa, que no depèn només de nosaltres, sinó que també dependria dels homes que estan allà, de que facin aquest canvi de xip i comencen a veure que el món es pot mirar d'una altra manera i que nosaltres ens el mirem d'una altra manera, no? I que els problemes de dones només a l'àmbit de la violència masclista, sinó que és tota la vida en general la que ara mateix l'estem vivint en clau patriarcal i per tant el canvi ha de ser molt més profund en tots els aspectes, no, que tenen a veure amb les nostres vides. Jo volia una reflexió més que una pregunta en respecte a el que m'ha semblat el llibre. Primer de tot, agrair-te'l, perquè penso que és un llibre que serveix a les dones, perquè el que dèiem de que parles des de tu i la teva experiència, i llavors pot servir també a altres dones, per algunes perquè els hi han passat, com ja t'hi has trobat, altres perquè no els hi ha passat, però i que s'adonin també de lo que estan passant, no? Vull dir que posaria tres. Jo personalment, a mi em va connectar amb una leucèmia que vaig patir i que va ser una parada en sec, no? Vull dir que, bum, estàs amb una cinta a una velocitat, diríem, a mi almenys va ser el que... I una velocitat molt alta i de cop se'n surt disparada, et tanca en un hospital i durant 2 anys desapareixes perquè tens que estar totalment en tractament. I poder llavors és quan t'adones i connectes amb aquesta part que també tu dius des del llibre, amb aquesta part del cos i de poder que poder anaves massa ràpid i que no te l'escoltaves el cos, no? I potser que ja havies tingut algun avís, no? Perquè ja havies perdut un ull per un desprendiment de retina, però bueno, les miopes també tenim més números, no? Però també, vull dir que són d'aquelles coses que clar, que penso que m'ha connectat molt, llegint-lo, ja dic, amb moltes altres coses també, però aquest seria el que d'això, no? I després, bueno, desitjar-te que el tractament que estàs fent, que et pugui parar la malaltia, que ens seguim cuidant, i el de cuidem i cuidem-nos, que aquest haurem de posar-ho cada vegada més gran, i ja et dic que era... i tenint en compte la velocitat en què anem, no? Perquè possiblement al anar a tanta velocitat no ens adonem de coses molt importants que tenim al voltant també, no? I agrair-te solament. Era una reflexió del que m'havia semblat a mi. Moltes gràcies. Bueno, jo abans de que parli la Mireia, que suposo que després faràs una mica de comentari, m'afegia, tal com ho havíem muntat nosaltres una miqueta, el tema aquest de la malaltia. O sigui, era seguint una miqueta el fil d'ella i aleshores si després tu vols comentar tot junt, doncs potser serà més còmode per tu. Jo de la lectura del llibre, que és un llibre molt coherent i on totes les coses s'entrellacen molt, però jo he vist la presència del cos
Molt clarament en tot el llibre, no només en el capítol de la malaltia, sinó ja des del principi. I entenent el cos com la part física, però també la part psicològica, anímica. Jo vaig llegir el llibre teu, que el tenia, ja el tenia, però encara no havia començat, ara en el confinament, justament el dia que ens van deixar sortir a caminar, jo vaig sortir a caminar i vaig tenir la sort de caure, fer una mala caiguda, i aleshores vaig trencar el cap de l'húmer, tinc unes fractures que encara no estan curades, i aleshores, doncs, bueno, les estones aquelles que tenia, doncs, vaig agafar el teu llibre, vaig llegir el teu llibre, que ja sabia una miqueta per on anava, i vaig pensar com podia ser un consol o una companyia, si més no. Aleshores, clar, jo estava vivint en aquell moment el procés del meu cos, que en un principi sempre és la por aquella, que també em parles molt de la por doncs, del que t'està passant, de les conseqüències immediates, a curt termini, a llarg termini, la mobilitat que et quedarà, els límits, la vulnerabilitat aquesta de què parlàvem, la dependència, a més, perquè en moltes coses quedes desvalguda, hi ha coses que no les pots fer, i tu parlaves en el llibre del procés aquest teu, des d'aquell formigueig del peu, insensibilitat, tot aquest procés que has anat fent al llarg d'aquest inici de la teva malaltia. El curiós va ser també una coincidència amb una reacció que em fa gràcia, perquè jo penso que és molt general a les dones, que tu dius dissimular, no? Dius amb aquestes paraules, i és que tenim la reacció aquesta de que, com si no passés res. Clar, era evident que jo tenia un os trencat i que tenia un dolor, però, i no podia negar això, però sí el que representa doncs, la reacció davant d'això, no? De sentir-te doncs, lligada també a les persones que viuen amb mi, de no donar massa feina, de, com si que no es notés massa, encara que doncs, jo estava patint uns moments difícils. Clar, jo això ho veig com una negació del cos, no? Que és, parteix una mica de la dualitat aquella típica, el cos és secundari, el que importa és l'esperit, ara l'actitud, ara està molt de moda això del positivisme i tot això. I després de la mitologia aquesta, també molt extensa, de que la fortalesa del cos femení, que les dones podem amb tot. Clar, què passa com a conseqüència? Que no escoltem el cos, això també ho dius tu. I el cos ens parla. Hi ha un poema de la Maria Mercè Marçal, del llibret Aquest raó del cos, que és un llibre pòstum, que és un llibre que suposo que el coneixeu, però si no el coneixeu és que és un llibre, justament per el tema que estem parlant, molt important. Un dels poemes comença, cos meu, què em dius? I és evident que no li fem gaire cas. I el cos té les seves raons, d'aquí el títol, del llibre de la Maria Mercè Marçal. Aquest llibre, clar, parla del cos, parla de la sang, parla de la malaltia, de la cicatriu, de la mastectomia. I ella està parlant, ella s'està morint. No és que estigui malalta només, ella s'està morint. I està parlant amb la seva mare, que la sobreviu, i allò que parlàvem de les mares, en aquest cas, la mare sobreviu a la filla, i està parlant amb la seva mare del que és la vida, del que és la mort i que s'està morint. Clar, on ens porta tot això? Doncs que el cos emmalalteix. I no emmalalteix només d'una caiguda, com és aquest cas meu, sinó tu també ho dius, d'emocions, de traumes, d'estrès, de moltes altres coses. I aleshores és curiós també, en el teu llibre, que tu hagués estat patint un assetjament un any i mig, i en aquest assetjament doncs, expliques no? també els dubtes de si és només per temes... Tu ja sabies el que era, però si només és per temes polítics, són discussions polítiques... Tots aquells dubtes que moltes vegades ens arriben, però hi ha un moment en què tu dius, expliques, se m'adormia la llengua, em costava parlar, alguna cosa m'oprimia la boca de l'estómac, en sortir i girar la cantonada, vaig vomitar. Clar, jo aquest moment és el moment, perquè és el moment en què el cos et parla i tu escoltes el cos i dius, no, ja sé per on vaig, o sigui, és per aquí per on vaig. No és una altra cosa, és el que és. Aquesta vulnerabilitat, que és teva, que és nostra, els límits que el cos ens posa, de llibertat de moviments, d'actuació, malgrat tot,
tu expliques, perquè al capdavall la sang, el dolor, la malaltia, tot això formen part de la vida, tu dius, i és a les acaballes del llibre, això no és el final de res. El feminisme, el país i la malaltia són els meus camps de batalla. I aquí m'hi trobareu, no? És el que expliques. Aleshores, aquí sí que venia una mica la pregunta. Si pots explicar, és complicat, i penso que, de fet, ja expliques aquestes coses en el llibre, però bueno, sentir-te-les a tu en directe també té un altre valor. Pots explicar o desenvolupar com entomes tu, com ho entomem això? Perquè amb un cos malalt, que és el teu, el personal, de cadascú de nosaltres, col·lectiu, el de país, el de societat, i ara colpits per aquesta pandèmia, amb tot el que significa, com entomem, no? Quins són les passes a fer per continuar endavant, no? Per no quedar-nos aquí, sinó dir no, malgrat tot, s'ha de continuar, volem continuar. Us contesto a les dues i vaig intercalant, perquè com que és el mateix tema, començo amb el temps, no? I aquesta reflexió que a mi em va arribar després. O sigui, jo, mentre la meva mare s'estava morint, no era conscient de que estar amb ella era més important que estar en un acte de l'ANC o no sé qui era, no? Un d'aquests actes transversals o estar en qualsevol de les reunions i les assemblees que fèiem constantment, no? Va ser com després adonar-te que a la vida sovint allò que et sembla urgent no és sempre allò més important, no? I que potser és un aprenentatge que has d'anar fent, allò d'assaig-error, no? D'anar-te trobant en les situacions per veure quines són les coses importants, no? Quina és l'essència que ens permet doncs, ser una mica més felices quan estem vivint la vida que hem triat viure o que ens ha tocat viure, no? I per tant, aquesta reflexió sobre el temps, no? En què l'he gastat, en què no l'he gastat, va també de cara al futur, no? Jo no sé el temps que em quedarà, sé que tinc una malaltia, no sé com evolucionarà, ara estic fantàsticament, a mi el confinament m'ha sentat molt bé, no ho sé, he tornat a... Tu deies, vas caure quan vas sortir a córrer, Lluïsa, caminar, jo m'he posat a córrer, que és una cosa que no podia fer des de feia 2 anys, no? I per tant, aguantar mitja hora corrent, per mi, ha estat allò una injecció d'adrenalina brutal, perquè torno a ser capaç de fer una cosa que la malaltia m'impedia fer. Per tant, és una petita victòria que m'ha donat allò, diguéssim, uns ànims, no? Una moral de victòria i de seguir endavant. Però en això de que del futur, no? Penses, bueno, doncs jo tinc el temps que tinc, no? 24 hores al dia, què faig amb aquest temps? Perquè hi ha una part que, a banda de les feines que tenim totes, doncs és el temps de, diguéssim, de cures. Les que ens ha imposat d'alguna manera el sistema patriarcal, no? Perquè les assumim majoritàriament nosaltres. Deies, Roser, la teva mare està aquí al cor. Doncs aquestes cures, no? Aquest tipus de cures, les assumim nosaltres. I això implica que hem de renunciar a altres coses, no? Hem de potser entrar en el món de la política, doncs quan tens pares a qui cuidar o quan tens fills és molt més difícil destinar les hores que els homes destinen perquè no assumeixen aquest temps de cures. Però de cara al futur, aquestes cures també són importants que ens les... allò que mirem cap a dins, no? I aquests mesos tancades, jo crec que tothom ha fet aquest exercici d'aturada vital i d'introspecció per veure com estem, no? O sigui, quina vida portàvem i una mica doncs, com ho fem per cuidar-nos una mica més i que la nova normalitat no sigui com la que teníem abans, no? Sinó que de veritat sigui i que puguin canviar algunes coses. Les malalties surten quan
no escoltem el cos. A vegades tenim molts avisos i no sabem identificar-los. O també, doncs, potser és perquè neguem que existeixen aquests avisos. Ens pensem que ho podem tot i no? Dones empoderades, allò, feministes, podem amb tot. I no és cert, no? A vegades doncs, no volem escoltar les senyals que ens van arribant i també perquè ens costa ser conscients de que no som superheroïnes, sinó que som, diguéssim, dones normals, com qualsevol ésser humà, i que som vulnerables. No? I acceptar que tu pots ser vulnerable crec que és una feina que és difícil de fer, perquè ningú vol sentir-se vulnerable. Aleshores, tot aquest treball més emocional, més psicològic, de acceptar que sóc vulnerable perquè tinc una malaltia, doncs és un procés, no? O acceptar que no ho pots fer tot perquè has caigut i t'has trencat doncs, el cap de l'espatlla. Crec que també doncs, ens hem de donar un respir en les exigències que ens posem a nosaltres mateixes i acceptar que no només hem de cuidar els altres, que això ho sabem fer molt bé, sinó que dues coses més, ens hem de cuidar nosaltres mateixes i hem de deixar que ens cuidin. No? I en això ho lligo amb la part aquesta de què és allò important a la vida. No? Doncs per mi allò més important doncs, és estimar, saber estimar els altres, no? És a dir, treure l'odi de la teva... de la existència, però també és molt important a la vida doncs, saber fer que t'estimin. No? I això no sempre és fàcil. A la nostra família ens poden estimar, la nostra parella ens pot estimar, però en un sentit molt més general, no? Molt més en majúscules, en la teva obra diària o en la teva acció política o no? En la teva tasca d'activisme, fer que t'estimin com a concepte per mi és la finalitat, no? Diguéssim, de tot plegat, perquè té molt a veure també amb fer avançar la societat cap a un món millor. No? I per mi un món millor ha d'estar més basat, diguéssim, en l'amor no? I en les llibertats que no pas en l'odi i les restriccions. I pel que fa a la malaltia, clar, com continua a partir d'ara? Doncs jo també ho he explicat perquè vull fer d'això. Hi ha moltíssimes malalties minoritàries en aquest país de les que se'n parla poquíssim. Algunes tenen la sort de que han fet una marató de TV3 no? I es coneixen una miqueta més, però quantes dones tenen esclerosi o tenen fibromiàlgia o tenen dolor crònic o qualsevol no, d'aquestes malalties que no les coneixem gaire i en canvi afecten enormement doncs, la vida de moltes persones i moltes d'elles d'aquestes malalties han sortit arrel de situacions de violència masclista, de traumes que han viscut les dones durant tota la seva vida. I, per tant, aquest lligam entre la part més emocional i les conseqüències sobre el teu cos i sobre la teva ment, crec que se n'ha de parlar més, no? Perquè no hem d'arribar al punt de petar no? I desenvolupar qualsevol d'aquestes malalties perquè estem patint una situació de violència masclista. Però no només això, hi ha dues raons més. La segona és que es parli del món de les cures i de la dependència. Moltes les assumim nosaltres, no? Que cuidem els nostres pares o mares, però el sector assistencial en aquest país i aquests mesos amb la Covid s'ha vist bastant, és un sector feminitzat, que a més la gran majoria de treballadores tenen unes condicions laborals que no són, diguéssim, prou dignes per la tasca que desenvolupen i moltes d'elles són racialitzades i sense papers. No? Per tant, parlar d'aquest col·lectiu que ha assumit i que assumeix les tasques de cures sobre una bona part de la població, em sembla de rebut també, doncs, i ara més que mai, no? Per agrair la tasca que han fet aquests dies. Moltes d'aquestes persones
els avis que estaven a les residències doncs no haurien estat atesos, o els avis que estaven a les cases, no? I que hi ha dones en aquest sector assistencial que han continuat anant malgrat la situació de confinament que patíem, doncs potser avui no hi serien. I per últim, doncs, com que soc de demanar tot tipus de drets i de llibertats, crec que s'ha de parlar molt més de la mort. I si parlem tant de la vida, per què no podem parlar del dret a morir dignament? Encara en aquest país és il·legal, no? La mort digna, no? És a dir, hem de patir fins al final, fins al que no, no allò, apagar-nos amb dolors, fins a no poder més patir a les famílies perquè hem perdut la mobilitat o perquè hem perdut el cap, quan podríem triar morir dignament, no? Potser aquest patiment, que per mi és una cosa molt catòlica, no? Molt cristiana, no? El fet d'haver de patir, doncs jo crec que s'ha de portar al debat públic i en aquest país doncs hem d'avançar d'una manera decidida per regular el que és aquesta mort digna. Aleshores, jo sé que sóc un personatge conegut, ho hagi triat o no, doncs si vaig amb aquest discurs públic segur que contribueixo a que se'n parli. Simplement, no? I per exemple, durant el confinament, doncs, una cosa que feia era doncs, demanar que per als grups de risc, no? Diferents malalties, no només la gent gran, sinó gent que té diferents malalties, doncs, també hi hagués una franja horària especial per poder sortir, diguéssim, lliurement, no sense escoltat, no? I jo, per exemple, que era grup de risc, doncs havia de sortir amb la franja de l'esport del matí o de les 8 de la tarda. Bueno, doncs encara els governs no pensen prou en nosaltres. Però és, tot el que sigui doncs, incentivar aquest debat públic crec que és importantíssim. Ara, també et diré, Lluïsa, que quan tens un cop de la vida així, no? Allò, pum, una bufetada amb la mà oberta, no? Que és assumir que tens una malaltia o que tens un càncer o que tens qualsevol cosa que et suri, no? I que no t'esperaves, pots anar millor, pots anar-te cuidant, no? Físicament, pots cuidar el teu cos, i jo faig tot allò per intentar cuidar-me, però la cicatriu emocional hi és, no? I aquesta, sí, què he fet, no? O què no he fet per arribar fins a aquest punt? O sigui, com vaig permetre? Que té una part de culpabilització que no hauria de ser, no? Però quan fas allò, quan reflexiones sobre el passat, no? De tot el trajecte el que t'ha portat fins a un punt, jo ho faig en una clau positiva, no? I per això ho he explicat al llibre. O sigui, jo us explico el que he fet i com he acabat. Ara, no? Aquesta, diguéssim, cicatriu emocional, no? Que se t'ha obert de totes les vivències viscudes i que al final doncs, ha derivat en una malaltia crònica, hi és. I per tant, jo crec que s'ha d'anar cuidant. O sigui, me la cuido jo soleta, però també el meu entorn, no? I tota la gent que m'estima. Perquè si no, es pot anar obrint i aleshores doncs, complicar-ho encara una miqueta més, crec. No sé si esteu d'acord en aquesta part, però... Mireia, és que justament la meva pregunta anava sobre com posem en el centre, com defensa el feminisme des de fa molts anys i que també planteges en el llibre, el tema de les cures com un element fonamental de la política. Justament, jo crec que ara amb tot això del Covid hem vist el confinament, de quina manera, quines pressions hi ha socials i econòmiques perquè les coses no siguin així i perquè el que era important, que és cuidar la vida, cuidar la salut, cuidar les nostres persones grans, les persones amb més dependència, etc., tot això ha quedat en una segona fase. I no sé si serem capaços, no sé si serem capaços ni des de la política institucional ni des dels moviments socials d'aconseguir un canvi
en què justament la vida sigui el centre i l'economia tingui que veure al voltant de la vida i de la subsistència i de la felicitat. Tot això ja n'has anat parlant. Jo, a part de que li donessis més voltes amb això, et volia dir que per moltes dones que tu hagis posat paraules a moltes vivències que hem viscut moltes durant molts anys, que poder, jo vinc dels anys 70, militant de partit polític, de l'extrema esquerra, dels sindicats, després del moviment feminista, etc etc. Hi ha tantes i tantes coses amb les que m'he sentit propera a tu, del que tu expliques, del com se'ns jutja, del com se'ns valora, del com el fet de ser dones és una miqueta el fonamental per analitzar de nosaltres més que el que diem. És a dir, que passar l'experiència de ser dona amb la política o en els moviments socials és igual, perquè passa el mateix, jo crec que és molt dur. I això també deixa ferida, eh? També deixa ferida i costa bastant. I sentir que tu ho posaves i que explícitament ho diguessis obertament, jo, vaja, t'ho agraeixo moltíssim que ho hagis fet, perquè poder altres no ens hem atrevit a posar-ho per escrit o a demanar. Junt amb això, tenia una altra pregunta, com també del tema de les cures hem anat parlant i has anat parlant. Després tenia una altra pregunta que aprofito per dir-te-la ara, que és sobre el tema de la por. També és un tema del que se'n parla poc, de la por a la repressió, de la por que fem a fer el que pot representar que ens caigui a nosaltres anys de presó o que ens caigui a nosaltres exili o el que sigui. Crec que ho expliques molt bé, però m'agradaria que li donéssim unes voltes amb un tema en què es parla poc. Es diu que tothom és molt valent, però després jo crec que la professora va per dins i és millor poder compartir aquestes vivències. Això de posar la vida al centre i de les cures, bueno, ja n'hem anat parlant, però clar, o sigui, aquests mesos tancats a casa, totes les xarxes de suport veïnal que s'han creat, que han sortit, no? Tots aquests moviments que s'han creat, a més d'una forma espontània, no? I d'una forma solidària, jo espero que sigui el gran guany que tenim d'aquests mesos, no? I que restin allà, perquè aquest capital és importantíssim, capital humà, però també, diguéssim, d'altres tipus. Aquest capital és importantíssim de cara al futur i sobretot de cara a una crisi econòmica i social, no? Que ja hi som, no? Perquè les conseqüències d'aquest coronavirus, no només pel nombre de morts, sinó també per la pèrdua de llocs de treball i per la quantitat de famílies que ja estan patint ara per arribar a final de mes. I, per tant, aquestes xarxes humanes, no? de suport mutu són importantíssimes per allò de posar les cures al centre. És a dir, si les institucions no són capaces de fer-ho prou, ajudant aquells que ho necessiten per a que ningú es quedi enrere, no? Hem de ser nosaltres, de forma autoorganitzada, els que hem de fer funcionar aquestes xarxes, no? Per a donar la mà a aquell que no pugui continuar. Per tant, jo espero que això es conservi i és tasca nostra fer que es conservi, no? Pel que fa a... M'estaves explicant que vens dels anys 70 i la teva experiència, i m'ha vingut al cap una sèrie que he mirat aquests dies, que és Mr. America, que no sé si l'heu vist a Netflix. Bueno, és la història del moviment feminista dels Estats Units als anys 70, quan estaven aquells 10 anys, no, que estaven a punt, bueno, que lluitaven per aprovar la enmienda aquesta d'igualtat, no? Aleshores, es veu com hi ha les feministes i les que estaven en contra, que eren les ames de casa, no? Que deien, doncs, les profamília i tal. Però dins del feminisme veus com també les mateixes lluites que encara tenim nosaltres són les mateixes que tenien elles. Doncs les lluites entre, no, hem de parlar només de l'avortament, i sortien, doncs, les lesbianes que deien, no, és que és més important el nostre tema, o sortia no sé què, no? És a dir, a vegades
si penses que han passat 40 anys, no, des de 50 anys dels 70, i que no hem avançat gens, perquè jo he viscut una cosa similar a la que vas viure tu als anys 70 o fa unes dècades, ens deprimim i la tendència és voler abandonar, no? I adonar-te doncs, que hi ha les mateixes lluites entre feministes ara que als anys 70 és com... és que no ens en sortirem mai. Però jo crec que hem de fugir d'aquests pensaments perquè de la mateixa manera que... És a dir, jo també he estat capaç d'explicar tot això perquè gent com no específicament, no? Però dones que estaven aquí amb la lluita, no? Implicades en la lluita feminista abans que jo, ja m'havien parlat de que aquestes coses passaven, no? I és justament, no, perquè és un dels temes que no hem aconseguit solucionar, que cal continuar lluitant i parlant-ne i explicant-ne, no? I segurament, no sé, jo quan parlo amb noies ara de 20 anys, jo en tinc 40, no? Que em diuen, hosti, és que nosaltres també patim aquest tipus de violències masclistes. I dic, bueno, doncs encara no ho hem solucionat. O sigui, és obligació vostra agafar, diguéssim, el testimoni, el relleu i persistir fins que alguna generació doncs, aconsegueixi que cap dona doncs, hagi de viure aquest tipus de situacions, no? Per tant, jo ho faig en clau positiva, no? O sigui, la lluita continua. No hem d'aturar-nos. I pel que fa a la por, clar, és que és important, és importantíssim perquè aquí sembla que ningú tingui por, no? I a més, la gent, els polítics, els reclama que no han de tenir por. I si tenen por, són uns traïdors i són uns cagats i són uns no sé què. Quan en realitat... és el que deia al principi, no? No són robots. És a dir, són persones, tenen emocions, la por és una emoció que és normal, que és comú, i el que no ha de passar quan et fiques en política és que et paralitzi, no? I que et faci renunciar als objectius que tu t'has marcat. És a dir, tenir por no ha de fer frenar el camí cap a la independència, perquè ja sabem qui tenim a l'altra banda, no? L'estat espanyol, la seva estratègia ha estat aquesta, no, aquesta batalla psicològica, no, aquesta pressió psicològica amb amenaces, amb presó, amb exili, ens ha volgut fer por, no? Totes les, i fins i tot amb la violència, o sigui, fa por que et peguin. Llavors, crec que és molt més intel·ligent acceptar que tenim por i col·lectivitzar-la. És a dir, la idea aquesta de no estem sols en això, sinó que hi ha moltíssima gent al darrere, que nosaltres no només som una baula, però que darrere nostre doncs, hi ha moltíssima gent que no ens deixarà caure, que no ens deixarà sols, no? Que estarà al nostre costat. I a mi és el que em va passar el dia que vaig anar al Suprem, no? Que no sabia si tornaria o no tornaria. Evidentment que tenia por, és que mentiria si, no? si ho negués. Jo estava cagadíssima, amb perdó, però només de veure el suport de la gent, doncs aquesta por desapareix, no? I aleshores les paraules, perquè tu estàs defensant una causa que està per sobre teu, no? I que és comuna a moltíssima gent que d'alguna manera doncs, t'ha triat a tu perquè estiguis en un moment determinat al Parlament fent no sé què. I hi ha un segon tema, que és el tema de què és la desobediència civil, no? Perquè en parlem molt, però, clar, o sigui, la desobediència civil, per mi, és prendre consciència de que amb aquesta desobediència hi ha unes conseqüències, no? Perquè el sistema que tu no trobes just té una sèrie de mecanismes punitius, no? I per tant, doncs, tu ets coneixedora d'aquestes conseqüències. I justament l'assumpció de els efectes que poden tenir els teus actes de desobediència civil pacífica, doncs ja forma part del fet de desobeir. És a dir, jo desobeeixo conscientment sabent que em pot passar. Per mi el fet de desobeir és més important perquè és una causa justa, no? Jo estic reivindicant un dret.
Llavors, jo crec que la gent a vegades confon una mica el que és la desobediència civil. Clar que té implicacions. Qualsevol tipus d'acció, no? Des d'una vaga de fam, doncs, té implicacions, perquè la teva salut doncs, la poses en risc. O si ocupes un espai, doncs, vindrà la policia i potser et detindrà. Doncs, assumir i acceptar això per visibilitzar la teva lluita, doncs crec que és una cosa que hem de començar a fer, perquè si no, pleguem i marxem a casa. No? Si no, quina és la manera de fer-ho? Bueno, no ho sé, a mi no se me n'acudeix una altra. Hola Mireia, hola a totes. Molt contenta d'estar aquí avui, des de Cala Dona, un feminista per la independència. La meva mare està aquí també i em va apuntant preguntes, però li he dit que no, que estem organitzades en un ordre. Bé, el tema que jo volia parlar una mica, donant les gràcies per aquest llibre que ens ha fet reflexionar i també emocionar a totes, com has pogut veure, és una mica que, a part de la cura, de posar al centre de la nostra vida i de la sostenibilitat, el tema de la cura, també és molt important la cura a través de les nostres amigues. Tot el tema de, com a dones, no? El nostre coixí, el nostre teixit de sororitat, d'amistat, que ens fa ser fortes. I tu parles també molt d'això en el teu llibre, de les teves 5 amigues que sempre has tingut. Jo el vaig llegir fa temps, el teu llibre, de seguida, fa quasi un mes i mig. Però recordo que dius que vas anar a casa d'una amiga teva que et va estar cuidant i tot això. Però una mica la pregunta que jo et volia fer és si aquest coixí de dones, aquest coixí que totes teixim i que tenim en el nostre vida privada i també col·lectiva com a activistes feministes, tu l'has pogut traslladar o es pot traslladar en el món de la política per transformar les coses. O no hi ha res a fer perquè el món de la política és tan patriarcal, tan sexista, tan masclista, tan racista. Però la pregunta seria, pot ser que les dones, totes les dones de diferents ideologies polítiques puguin fer aquest coixí també que sabem fer les dones també en el nostre món privat i col·lectiu feminista dins de la política per canviar la política? Aquesta seria la pregunta. Moltes gràcies. Sí, sí, i al llibre ho explico. Explico el que és el grup de la Cobra, no? Que té aquest nom tan tonto que jo fent una conya sobre Operació Triunfo. O sigui, fixeu-vos en el nivell de debats que teníem aquest grupet de dones que parlaven sobre Operació Triunfo. Però més enllà de la broma aquesta, en aquest grup que hi havia diputades de Junts pel Sí, que hi era jo també, és a dir, que no eren només el típic grup de dones que d'un mateix partit polític, això existeix, sinó que anava una mica més enllà, no? Sí que estàvem dins de l'independentisme, doncs jo crec que al principi va servir per això que deies, no? Aquest suport mutu, aquest saber que hi som, aquest tenir un refugi per dir me cago en tot, el meu partit són idiotes, no ens en sortirem, o també doncs, quan petava tot doncs, era el lloc on i deia, bueno, no passa res, tornem a començar i seguim. No? I amb això, amb la Marta Rovira, per exemple, ho feia moltíssim. No? I aquesta manera de fer, d'anar teixint complicitats amb aquesta part més emocional, preguntant-nos doncs, cada dia doncs, com esteu, com ho estàs vivint, no? Perquè eren situacions de molta tensió, amb seguiments policials, amb moltíssimes històries que explico al llibre. Entonces, aquest refugi que teníem dins de tota la voràgine i el descontrol polític que hi havia en aquella legislatura, doncs és justament això que estaves explicant. Bé, i crec que va ser molt positiu per fer possible el referèndum d'independència, insisteixo, sense aquestes dinàmiques més enllà de la, diguéssim, de les relacions formals entre partits, és molt difícil construir coses.
però bueno, això ja, ja ho sabeu, no? Vosaltres també, en el món de l'activisme, has de teixir relacions de confiança, de complicitat, amb qui tu has de construir alguna cosa, no? Has d'entendre l'altre també per ser capaços de, bueno, jo baixo una miqueta, tu puges una miqueta, no? I aleshores ens posem d'acord, no? Però això, si no hi ha una relació de confiança mútua, no? Des de ser respectuós i sempre d'acord amb la teva organització, eh? Però aquest saber teixir, no? Aquest treball més de formigueta, de crear empaties, és importantíssim. I això és una cosa que crec que les dones no estem acostumades a fer i encara ens amaguem, perquè nosaltres ens amagàvem en aquell moment. O sigui, jo pensava, o sigui, com em vegi algú de la CUP que me n'he anat a fer una cervesa amb no sé qui de... saps, no? Ves a saber què pensaran, ves a saber què interpretaran. Al final, això els homes ho han fet tota la vida. O sigui, ells no tenen cap problema en quedar, anar-se'n a sopar o anar-se'n al bar o a fer una copa o anar-se'n al futbol i parlar de les seves coses, que al final és parlar de la política. I en canvi nosaltres encara tenim estem cohibides, no? Tenim reserves a fer-ho de forma pública. I jo crec que hauria de ser el contrari, perquè quan ells se n'adonen de que estem teixint aquestes complicitats, no?, i que d'alguna manera estem conspirant a les seves esquenes, perquè això aquests grupets no els controlen, s'atabalen, es posen molt neguitosos perquè ja no ho controlen i tal, no? I aleshores, si sapiguéssim doncs, utilitzar aquests grups mal i fer-ho de manera més premeditada i pública, doncs encara els posaríem més nerviosos. I potser doncs, aquest nerviosisme doncs, jugaria a favor nostre. Però encara no, aquest lobby feminista, diguéssim, que és una paraula que no m'acaba d'agradar, no? El fet d'actuar com a lobby, però és això, no? com a grup de pressió, no? Perquè les coses avancin. Això crec que encara ho hem de fer d'una manera més pública, i dones que venim de partits polítics diferents, amb ideologies diferents, sempre hi ha un punt en el que ens posem d'acord. En canvi, ells no. Ells tenen més problemes en això, però nosaltres tenim aquella manera de fer des de l'empatia, des de el respecte a l'altre, des del voler entendre el que pensa l'altre, que ens facilita aquest punt de trobada, no? I, per exemple, doncs, totes les reivindicacions que es fan el 8 de març, tot i que la preparació és molt dura, hi ha moltes assemblees i molts subgrups de dones, doncs es barallen entre elles, però al final, no?, el manifest sempre surt, no? Perquè totes posem aquesta voluntat de construir col·lectivament. Aleshores, això que fem, jo crec que ho hauríem de fer en tots els àmbits de la política i fer-ho molt més sovint i de forma desacomplexada. Bueno, gràcies. Ara em toca a mi. Jo faig referència a l'apartat del poder portar corbata, que tornem a lo mateix, però hi ha el subapartat que diu venim d'un silenci. Diu, la 11a legislatura no era moment de perdre l'autoestima, de pors i de dubtes. I més avall dius, les dones venim d'un silenci antic i molt llarg. Ja ho has dit tu al principi, aquell rentar la roba bruta a casa és una trampa del patriarcat. Jo l'agafo com un dels eslògans del llibre, que vam veure que el llibre està ple d'eslògans, aquest és un d'ells, aquests dos que acabo de dir. Tot això està al principi d'unes quantes pàgines en el qual introdueixes el tema de l'assetjament psicològic masclista que vas patir dins de la CUP, però bueno, com hem vist que això ho vivim en molts altres àmbits. I jo personalment t'ho vaig agrair, també vaig fer un me too al Twitter, t'ho vaig fer, una d'aquestes tantes que t'ho van fer. I t'agraeixo la descripció del que fas del procés de l'agressió, d'aquesta gota xinesa, que li diem Malaia equivocadament, que et va collant, et va minant l'autoestima, ni te n'adones, i vas començant a dubtar de tu mateixa, de les teves capacitats, et crees una dona forta, una dona capaç, una dona formada, una dona amb experiència, i tot això va caient mica a mica i ni te n'adones. I tu parles del cop, aquell moment del cop que vas tenir, el meu cop va ser una falta d'aire increïble, també sortint d'una reunió amb les companyes, sortint
a veure'm plorar fora, i en aquell moment comences a veure que hi ha algú que està fallant i que no saps què és i no ho situes. I ho descrius tan clar que és això, no ens passa a totes, això, totes heu dit que... I aquest procés l'hem viscut totes en un moment o altre, no? A mi el curiós és que no és un lloc de mascles on jo treballo, és un lloc molt feminitzat, en el qual els homes, els pocs homes que hi ha, són els que més pugen més fàcilment en entorns de responsabilitat, per tant, de poder. Molts d'ells, bons professionals, i això ho he de reconèixer, bons companys, però per allà al mig hi van filtrant aquesta mena d'home que necessita, doncs, poder mostrar que té poder i ho fa aprofitant les nostres escletxes i les nostres, allò, aquella nena que apareix i que la sap trobar per desmuntar-nos. Llegint el llibre vaig decidir no nomenar més aquesta persona pel seu nom, ja no m'importa el nom, a vegades em pregunten si sí, aquell, sí, no sé on és, no sé què fa, m'és igual. I aleshores vaig amb tot això. A la meva pregunta va la frase de l'inici que dius: no era el moment de perdre l'autoestima, les pors de pors i de dubtes. Però jo, si miro el món de les dones, més enllà de la política, en el dia a dia, a les famílies, a la feina, a tot arreu, quin és el moment? Quin és el moment de no perdre l'autoestima, o sigui, de mirar tot això de cara? Quan tenim el moment, allò de les presses i tal, de parar i dir, si no hi ha un cop de fora que ens ho diu, quin és el moment que podem dir-nos, ostres, doncs ara miro endavant i per què estic així i com sortir d'això? I això abans de que no ens facin mal, és a dir, de tenir el moment aquell abans de que això ens afecti molt. I després, lligat a això, és que també ho banya tot, ho traspassa tot el llibre, jo he fet unes accions concretes, personals, però que evidentment són polítiques, perquè el que, encara que jo no vegi ara uns resultats immediats, el que quedi de les accions que vaig poder prendre tenen resonància més enllà del que és més personal. I això ho hem de tenir present. No hem de tenir por, encara que no aconseguim els resultats, d'anar fent els passos que podem fer perquè tenen una conseqüència política més àmplia del que nosaltres estem vivint. Com, bueno, tu ho dius al llarg del llibre. Per tant, a mi la pregunta va en això. Com ens mirem abans de que ens facin mal? I quin dona el temps o les companyes, la sororitat, com ho fem? Això? Clar, jo si tingués la recepta per evitar que qualsevol altra dona hagués de patir el que nosaltres hem patit, doncs no ho sé, bueno, no la patentaria, és a dir, la publicaria immediatament per a que corrés i per a que fos pública. És que és molt difícil adonar-se que estàs vivint violència psicològica, no? Un abús. Els abusos de poder són molt difícils d'identificar per diferents motius. El primer és que clar, nosaltres som dones fortes, empoderades i feministes i no? Com pot ser que ens estigui passant això a nosaltres? No? Que en sabem tota la teoria i que som molt llegides i que portem molts anys en aquest món, com pot ser que ens passi a nosaltres? Doncs mira, doncs, ens passa. Però en segon lloc és perquè, a diferència d'altres tipus de violències, no? Violències sexuals o quan hi ha un maltractament físic, no hi ha un moment determinat. No? És aquestes petites coses que, si tu n'agafes una individualment, doncs, i li expliques a algú, doncs et dirà, però això és una xorrada. Però clar, si no, ho poses en una línia i això és repetitiu i és aquesta gota xinesa de cada dia, doncs a tu vas perdent l'autoestima, vas perdent la teva seguretat, t'apareix la impostora, no? A mi m'apareixia moltíssim, o sigui, jo sortia de casa pel matí i deia, però és que què faig anant al Parlament si no en sé prou per a ser allà, si jo no valc prou per ser diputada al Parlament, però perquè hi havia una persona que em feia creure que no ho feia bé, que no en sabia, que no venia de la militància política de base de la CUP, sinó que jo venia del Pirineu i del moviment ecologista. O sigui que, és a dir, al final et fan creure, no?, que no vals i t'entren totes les inseguretats. O sigui, com es fa per no arribar a aquest punt que petes, no? Que, bueno, aquest petar també és molt comú. Sí, és el
cos no és, és físic. O sigui, jo va ser aquest, se m'adorm la llengua en una reunió, he de sortir a fora perquè em trobo malament i aquest vomitar, no? I aleshores, quan ho vaig explicar a una de les meves amigues, doncs va ser ella la que em va dir prou, t'està passant això. És a dir, jo encara no ho havia vist, o sigui, tot i tenir la reacció física, encara em costava doncs, acceptar, veure que estava patint aquest abús psicològic, no? És a dir, a vegades necessites algú de fora que et digui t'està passant això per a obrir els ulls, no? I aleshores, doncs, el que em van obligar a fer, no, és, bueno, o sigui, aparta d'aquí i comencem a treballar-ho. I després és el treball de mesos i mesos anant a la psicòloga. Clar, per evitar-ho, potser si ho hagués compartit tot més abans, no? Potser algú se n'hauria adonat o m'hauria fet adonar de que estava vivint això. Llavors, jo crec que el parlar amb altres companyes de feina o de fora de la feina, no? Perquè també tenen una perspectiva que no és la laboral, és molt positiu. I són les amigues i són les companyes, però no tinc cap garantia de que això sigui infal·lible per detectar aquests tipus d'assetjament. Sí que és cert que cada vegada ja, doncs, les organitzacions tenen més protocols, no?, per identificar aquestes violències masclistes, però encara estem lluny. O sigui, jo quan explico que, per exemple, l'ANC no té un protocol o que Òmnium Cultural tot just al febrer l'estava començant a jo veure com el fan, no?, que són dos opcions grossos, els sindicats no entenen i dels partits polítics cal diferenciar, no? O sigui, a l'estat espanyol hi ha dos partits que són el Bildu i la CUP que tenen aquest protocol, diguéssim, d'una manera avançada i això a mi m'ha donat una seguretat per saber que podia trobar un entorn de confiança on gestionessin el meu cas d'una manera prou bona, però altres grans partits com Esquerra Republicana o com Junts per Catalunya, doncs no són tan avançats aquests protocols, no? Hem de recordar el cas d'Esquerra al Departament d'Exteriors, és a dir, va trigar mesos i mesos, per no dir anys, en petar la cosa i en que hi hagués moltíssimes dones que deien aquest senyor és un assetjador. Això vol dir que a nivell intern doncs, hi havia alguna cosa que no funcionava per gestionar de manera ràpida, no?, aquest tipus de situacions. Llavors, anem avançant a poc, o sigui, hi ha una part, diguéssim, més nostra de parlar i explicar molt, no?, i també, doncs, de, al revés, no?, si algú ens ve a explicar, doncs, de seguida fer costat, interessar-te i veure què està passant, però hi ha una part de responsabilitat de les organitzacions que no s'està fent prou bé. I crec que hem de ser les militants de cada espai polític o social les que hem d'apretar per a que aquestes eines existeixen. Perquè l'alternativa és arribar a petar o, clar, diuen, i per què no has denunciat, no?, la via judicial? Pues si ja, amb els precedents que tenim en aquest país, no?, de casos de violacions, la via judicial és dramàtica, a més hi ha una revictimització clara, doncs imagina casos de violència psicològica. És que no en treurem res perquè el sistema judicial forma part d'aquest mateix sistema patriarcal. Llavors, hem de buscar les nostres eines, no?, per anar-ho explicant i sobretot tenir el suport de gent per a no estar soles, no? O sigui, és que tots són consignes feministes, no? Aquests juntes són més fortes. Doncs mira, doncs sí, aplicació pràctica del juntes són més fortes. Sí, bona tarda a totes i gràcies, Mireia, per participar en aquesta trobada. Jo faré una pregunta una mica breu i canviant una mica del tema. En el llibre ens dius, ens van aplicar com a càstig l'espera kafkiana del procés. Pots dir-nos com està previst ara el teu judici? No ho sé. No, teníem data,
però que era el 23 d'abril, no?, per fer el judici, que a més ja em tocava prou els nassos perquè vaig pensar, per una vegada a la vida que escric un llibre i em perdré el Sant Jordi perquè tinc el judici aquell dia, no? Però es va anul·lar pel coronavirus i estem a l'espera. Però, clar, tu penses, bueno, és que aquesta tardor farà 3 anys ja d'allò. I, no?, demà fa un any que va acabar, no?, allò vist per sentència, el judici del Suprem, que és la mateixa peça que la nostra. I, bueno, doncs, la mesa i jo, doncs, com que no interessem, perquè ja no ens dediquem a la política, doncs vés a saber. En canvi, doncs, avui s'ha sabut que el Suprem ha accelerat la resolució del suplicatori del president Torra, que el 17 de setembre. És a dir, per unes coses que interessen, no?, que hi ha una intencionalitat política, els tribunals espanyols van molt ràpid, no?, perquè diuen, mira, el setembre el Torra inhabilitat i eleccions a Catalunya i vinga, va, no ho sé, tripartit. Ja els deu interessar. I, en canvi, doncs, coses que van passar molt abans, no?, en el meu cas, farà 3 anys a la tardor, doncs encara no tenim data i, bueno, també és, part de la condemna és això, no? No saber quan seràs jutjat, no saber quina condemna tindràs i com afectarà a la teva vida, quina multa hauràs de pagar, si m'inhabilitaran per qualsevol càrrec públic, bueno, sí, és part de la condemna aquesta... És una condemna psicològica, no?, d'alguna manera, perquè no pots refer la teva vida d'una manera normal, no? No pots tancar una etapa perquè encara tens aquesta oberta. Li donem la veu, moltes gràcies, li donem la veu a la Bet per anar mirant cap endavant. Sí, una pregunta última que et volíem fer una mica com a feministes per la independència, no? És una mica aquest doble repte que sempre sentim que tenim, no? Com a feministes, que estem en contra d'aquest model civilitzatori que ha creat el capitalisme neoliberal, tot el tema del patriarcat, tot el tema del racisme, tot això com a feministes som molt conscients d'aquest tema i lluitem contra això. Però, per altra banda, nosaltres som feministes independentistes i ens costa molt destriar, no? Nosaltres pensem que no es pot ser feminista sense estar a favor de la lluita d'aquests 5.000 pobles que hi ha i només 200 estats. Aleshores, nosaltres som profundament a favor dels moviments d'emancipació dels pobles. I aleshores, agafant una mica aquestes teories, no?, descolonials, no?, des de la perspectiva del sur global, no?, que el que passa que, clar, aquestes perspectives són sobretot d'Amèrica Llatina i de països no de l'òrbita occidental, i nosaltres estem al mig d'Europa. Per tant, com a feministes independentistes, aquest doble repte que tenim i que a vegades, doncs, nosaltres el sentim totalment implicat, però moltes vegades, alguna vegada fins i tot se'ns qüestiona des del feminisme, no? Què ens podries com recomanar o reflexionar sobre aquests dos grans reptes que nosaltres veiem indestriables, no? I que, clar, sempre estem lluitant aquests dos fronts. Encara que siguem contra l'eurocentrisme, contra el sexisme, contra el patriarcat, tot això, clar, nosaltres estem a Europa. Llavors, una mica, que si ens poguessis reflexionar una mica sobre això, una mica com a colofon de tot aquest interessant debat. Clar, jo també sóc feminista independentista i és que us pugui dir segur que ja hi heu donat moltes més voltes vosaltres que no pas jo. És que a mi no m'entra al cap que algú pensi que pot exercir els seus drets i llibertats com a dona dins de les cotilles de l'estat espanyol, no? Amb tot el que és de la Constitució, no? D'aquest règim del 78, que no ens deixa decidir moltíssimes coses de les nostres vides, algunes exclusives de les feministes, no? De les dones. És a dir, hi ha una implicació directa entre aquest que marca que tenim per culpa de l'estat espanyol i el fet de no poder ser, de no poder alliberar-nos nosaltres mateixos com a dones, no? Llavors, clar,
És difícil fer entendre a una feminista de qualsevol altra part de l'estat espanyol, no? Aquest és el problema que tenim, no? O sigui, com ho expliquem a companyes nostres feministes, que un dels problemes és que l'estat, el règim, és patriarcal, no? I que per això volem la independència, no? Perquè de seguida et diuen, no? Insolidària. ¿No? Es mejor estat plurinacional y todas juntas vamos a luchar y tal. Bueno, yo normalmente el que sovint explico és que l'alliberament diferents aspectes com l'alliberament de gènere són indestriables de aquesta sobirania nacional que necessitem per decidir nosaltres mateixos sobre els nostres afers, no? de les nostres vides, i que voler-ho separar és només un pas per no arribar, no? a aquesta llibertat en tots els aspectes de les nostres vides. Llavors, si algú vol encara intentar reformar un règim que ja s'ha demostrat que és caduc, que és autoritari, que és masclista, que és violent, bueno, jo no soc ningú, no?, per dir-li, bueno, pues no ho intentis. Ara, a mi no m'hi trobaran en aquest camí, perquè jo sí que estic convençuda de que la via reformista o de pactista amb aquest règim no serveix de res. No perquè m'hagi donat i m'hagi aixecat aquest matí i pensi és que no hi ha res a fer amb l'estat espanyol. No, és que de la mateixa manera que hi ha un fil lila, no? Hi ha un fil, una memòria històrica que si pares a pensar una miqueta, doncs veus quina ha estat l'evolució de la relació entre Catalunya i l'estat espanyol i no hi ha cap indici, ni cap signe, ni cap moment que et porti a pensar que aquest estat és reformable i que, a més, ho farà d'una manera, no?, per respectar els drets de tots els pobles que integren aquest estat espanyol. Aleshores, si jo no tinc cap indici, per què ara, no?, he de creure que hi haurà un miracle i no sé quina taula de diàleg o no sé quina història, doncs, permetrà aquesta reforma. Bueno, sí, sóc una descreguda, no? Per altra banda, només en les qüestions nacionals i oblidar les altres lluites, doncs tampoc em sembla la millor via, perquè, com deia abans, estan interconnectades. És a dir, vale, volem ser independents, però per a què? I quina república volem? No? O sigui, en clau de gènere, no? En clau feminista, quina ha de ser la república que volem? Perquè jo no vull la mateixa que tinc ara, una còpia, jo canvi de bandera, no. O sigui, jo vull una república per decidir sobre les qüestions que afecten la meva vida i perquè jo, com a dona, vull viure en un lloc que sigui molt més respectuós amb el que jo soc, que hi hagi més justícia social, que es tinguin en compte els meus drets, no? I que les polítiques públiques es facin, doncs, pensant en nosaltres. També una cosa que no ha passat sovint al llarg de la història. Aleshores, les dues lluites, la qüestió més social i de gènere i la qüestió nacional. Llavors, bueno, hem de fer molta pedagogia, però aquí, per aquells que diuen primer la independència i després ja veurem, i també allà, no? Perquè per aquells que diuen, bueno, fem això reformable. Tenim una tasca complicada com a feministes independentistes, però sí que és cert que durant els mesos previs, no? Els temps previs al referèndum de l'1 d'octubre, es va fer una gran tasca en clau de no? pedagògica del que des del vostre col·lectiu i també des de altres, per explicar que aquesta república havia de ser feminista. I és una cosa que no hauríem d'abandonar. Jo tinc la sensació que ara, bueno, ara estem en un impàs una mica estrany, però s'ha deixat de parlar de la república que volem. I com a feministes això no, crec que no ens interessa gens, no? Al contrari, com més contingut
li donem i com més pedagogia li fem, més gent pot pujar-se al carro, no? I pot veure que realment una república independent és la millor manera per canviar les coses en clau de gènere i fer-ho no des d'un poder central monàrquic, sinó que fer-ho des de la proximitat, no? Que és des d'on millor es fan les polítiques públiques. Mireia, ens queda ja molt poca estona aquí, com que ens agrada a totes parlar molt, això s'ha anat allargant, però tinc una pregunta del xat que m'han passat i potser va bé per anar acabant. Si no haguessis estat diputada, només una militant de base, creus que hauries tingut la mateixa credibilitat? En tot el que el teu llibre hauria tingut la mateixa audiència i tot això. En escriure el llibre? Com s'ha rebut, bàsicament, sí. Clar, no. Uh-huh. No, però jo sóc plenament conscient i crec que ho he dit en algun moment. Jo he aprofitat que sóc una dona coneguda per explicar unes coses que ens han passat amb moltes altres. Però, clar, és que és evident que si la militant de tal assemblea de no sé quin poble ho explica ella, pues les càmeres no la miraran. En canvi, si ho explica la Mireia Boya, que va ser diputada i que va anar al Suprem i que no sé quantes històries més, doncs l'altaveu mediàtic que jo tinc és molt, molt més gran. Però jo, és a dir, ho he dit abans, no? O política amb aquest llibre, perquè i d'alguna manera, si volem dir-ho així, me n'he aprofitat de que sóc una persona coneguda per fer apologia del feminisme, no? Si bueno, deixeu... T'ho agraïm, tots els continguts del qual has fet altaveu, totes t'ho hem estat agraint i crec que moltes dones més. Jo crec que estem al final, Anni? Sí, aviam, jo és que quan he començat jo tenia que explicar que érem feministes per la independència i no ho he fet i com havíem fet i això, bueno, ja estic tota l'estona que ho has fet malament, em renyaran totes aquestes que no veas, però vull dir que per una banda hem estat als carrers allà davant del Palau de Justícia, al davant del Parlament, hem anat a Xerta, hem anat a la presó d'aquí i a la presó d'allà, però sobretot hem fet moltes xerrades, moltes. La primera va ser amb la Carme Forcadell, la segona va ser amb la Muriel Casals, també va venir l'Anna Gabriel, va venir la Marta Selva, etc etc. És a dir, hem estat sempre procurant realment rumiar molt i discutir molt sobre què era el feminisme i què era a l'independentisme. Una pregunta i una qüestió, tu, el feminisme, és a dir, la independència d'elles, de les dones de fora, és a dir, de l'estat espanyol, però és que també el que hem de convèncer, o que és una feinada, és a les feministes d'aquí, a les catalanes, que vegin realment aquesta necessitat de tenir Catalunya de la independència dels països catalans, d'entrada de Catalunya, l'avantatge que tindria. Vull dir que això és una cosa que la tenim que fer aquí, de tenir nosaltres la força, igual que jo al principi insistia molt en dir que les dones som subjectes de dret, Catalunya és un subjecte de dret polític. I això s'ha de reivindicar, s'ha de treballar, s'ha de fer. I, bueno, jo, Mireia, tu dius que ets feminista per la independència, doncs ja ets del grup, perquè el nostre grup és obert. I a totes aquestes... Hi havia 44 dones escoltant, eh? No et pensis, Mireia, vull dir que estan convidades a entrar a la web de Cala Dona i dir aquestes feministes per la independència, què i com i tot. Nosaltres ens trobem els dijous. I llavors ja qui sap fer pancartes estupendes, hi ha una dona que es diu Glòria, que és la maga Glòria, i fa màgia, i entra a les presons i les ensenya a fer màgia, etc etc. El grup puja, baixa,
hi ha un WhatsApp que hi ha moltes dones, i aquí tenim a l'Anna Durany, que cada matí ens passa el que cal llegir de la premsa. Vull dir, que no cal que ja ho té, i a la selecció la fa l'Anna Durany. Vull dir que tenim que ser moltes, tenim que posar el cap, tenim que posar el cos, no ens tenim que amagar de res, perquè és un orgull ser una feminista que vol la independència del país. Us estimo a totes i endavant. Mireia, no us veurem. I a l'Anna Gabriel, si parlessis amb ella, tenim un cafè pendent. Sí. Eh? I ella, no, ella com ho té, allò dels papers? Ella no... no li han fet res, vull dir que la justícia que li ha fet, o com ho tenim això? Amb ella hi ha la Marta. Saps alguna cosa, tu? Estan igual que estaven. O sigui, amb elles, les dues que estan a Suïssa, l'estat espanyol ha fet allò un... no se sabe, no? I no ha tirat ni endavant ni endarrere. Per tant, estan en una espècie de llim que, bueno, saben que si venen aquí, doncs les detindrien, però no hi ha cap tipus de procés, no? De, diguéssim, que avanç, judicial, que avanci amb elles. I, per tant, doncs és una situació molt complicada, perquè si no hi ha cap tipus de moviment no pots anar als tribunals internacionals i no sé si has d'esperar a que caduqui el suposat delicte o què has de fer. Bueno, en tot cas, moltíssimes gràcies a totes. He estat molt a gust amb aquest... Estem molt a gust amb vosaltres. A més, aquest format m'ha agradat moltíssim de tenir-vos aquí a totes i poder xerrar cadascuna jo fent una pregunta. I, bueno, com deia aquí l'Anna, doncs endavant feministes, i veig que hi ha un parell que teniu la campanya, el drap de la campanya de Cap Dona en l'Oblit. Aquesta campanya ha estat importantíssima perquè, pel que dèiem, no? Perquè les dones represaliades, no? Tenim aquesta doble invisibilització, no? La normal del patriarcat per ser dones, però a més, en el tema dels represaliats i de les presons, doncs hi ha aquest doble patiment, i nosaltres com a dones independentistes tenim aquesta obligació, no? de visibilitzar exiliades i a totes les represaliades. I com que sé que moltes us he vist en les concentracions i en els actes, doncs també donar-vos les gràcies per la part que em toca. Jo m'agradaria, abans de que ens acomiadem, en la línia aquesta última que has dit tu, Mireia, que exacte, que quan sapiguem el judici, la data del judici, tant per tu com per la Tània, com altres dones represaliades, que no esteu soles, que estarem allà. I agrair-te moltíssim, i a totes, ens has deixat un munt de temes per continuar reflexionant, i també m'agradaria agrair a Caladona pel suport tècnic que ens ha donat com sempre, darrere de la càmera, que digui jo. Una abraçada. Vale. Festa més amb tu, amb tu, amb tu. Una festa més amb tu, amb tu, amb tu. Els colors desperten rialles, gegants i nans estan preparats. Arriba el sequíssim, el foc dels diables, la festa ja ha començat. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo t'entendria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Vaig anar a ballar com tu, com tu, com tu. Vaig anar a ballar com tu, com tu, com tu. Com tota la gent del poble vaig anar a ballar a la festa major. I entre rius i retrobades va sonar la nostra cançó. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida et somriu. Jo
d'una nit amb tu. Amb tu, amb tu. Després d'una nit amb tu. Amb tu, amb tu. A ritme de gralles comença un dia que és l'hora d'anar a fer el vermut. Castells a plaça, la faixa lligada, anem a fer pinya junts. Jo et cantaria tota la nit si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 mira la vida, et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida, et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida, et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Viu, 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 que la vida, et somriu. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi. Jo et cantaria si tu volguessis estar amb mi.